ciència d'en Wavy. Sensors remots actius. La naturalesa sempre ha inspirat els humans. Trobem plantes i animals que interpreten la realitat d'altres maneres que els humans. És a dir, tenen altres sentits que els permeten percebre allò que nosaltres no podem, com ara la visió infraroja o la visió nocturna. Algunes espècies de ratpenats tenen un sistema actiu per mantenir-se verticals mentre volen, produint una ona sonora i mesurant la seva reflexió en els objectes. El ratpenat pot mesurar l'eco per saber a quina distància es troba aquest objecte i en quina direcció es troba. Així és exactament com funcionen els sensors remots actius. Si el cielo está cubierto de nubes... Si el cel està ennuvolat, els sensors òptics passius no poden veure la superfície de la Terra. En aquesta situació, podem utilitzar sensors actius que produeixen la seva pròpia energia electromagnètica, en forma de polsos de ràdio o llum. Quan els sensors reben l'eco d'un senyal reflectit d'una superfície o de l'atmosfera, es poden mesurar les seves propietats i extreure d'elles informació molt útil. Utilitzem dos tipus de sensors remots actius, anomenats radar i LIDAR. El radar utilitza ones de ràdio i el LIDAR utilitza ones de llum. Analitzant els ecos rebuts, els sensors actius poden mesurar una varietat de variables físiques. Resolució angular. Una antena és com un telescopi, però funciona a freqüències de ràdio. Com més gran sigui el mirall del telescopi, més petit és el camp de visió. Per tant, el nostre sensor remot només mesura els objectes que es troben dins del seu camp de visió, el feix de l'antena. Podem millorar aquesta resolució amb antenes mòbils i processament de senyal complex, com per exemple en els anomenats radars d'obertura sintètica, SAR. Distància. Mesurant el retard entre l'emissió del pols radar o LIDAR i la recepció de l'eco, podem mesurar la distància fins a un objecte. La regla és senzilla. Com més lluny viatgi el pols, més temps triga l'eco a tornar. Velocitat. Mesurant l'anomenat efecte Doppler, podem mesurar la velocitat d'un objecte. És el fenomen que fa que el so d'un vehicle soni més agut quan s'apropa i més greu quan s'allunya. Amb els sensors remots actius, obtenim mesures d'alta resolució de diferents fenòmens terrestres. Tanmateix, mesurar un eco no és tan fàcil com sembla, perquè hi ha molts factors que poden pertorbar o desviar una ona electromagnètica. De forma bàsica, podem parlar de com diferents superfícies modifiquen la manera com es reflecteix l'energia electromagnètica. Aquest fenomen es coneix com a dispersió. Un terreny pla com les carreteres o l'aigua proporciona una reflexió especular, com un mirall. Els camps o vegetació llaurats són superfícies rugoses que dispersen l'energia en moltes direccions. Finalment, quan l'energia electromagnètica incideix en més d'una superfície, com arbres o edificis, es parla de dispersió múltiple. Com podeu veure, cadascuna d'aquestes situacions produeix reflexions de diferents intensitats, de manera que el sensor pot determinar quin tipus de superfície reflecteix el senyal original.